el compromís profund que us porta a tots vosaltres a acompanyar-nos plegats en aquesta llista de Junts per Catalunya. Perquè heu entès i hem entès, al costat de molta gent, que aquest moment transcendeix els partits polítics, que els fa necessaris, que hi han de ser i que tenen tota la legitimitat del món de tenir els seus interessos, però que el moment ens transcendeix en els partits polítics. Que hi ha una demanda de ciutadans nostres, de compatriotes nostres, que ens demanen de fer coses diferents, amb gent diferent i de manera diferent. Una proposta on s'aplegui la màxima unitat i la màxima transversalitat. Una llista on bona part de la nostra ciutadania s'hi reconegui, que quan s'hi emmiralli digui aquesta llista també parla de mi i m'hi sento reflectit. A vegades amb algú que va en llocs per no sortir, amb d'altres que van al capdavant, amb gent que no els ha vist mai fent política i diu, amb aquesta llista jo m'hi reconec. I com deia un meu amic, que avui que també està a la llista, si ens hi reconeixem és que anem bé. Sobretot cal escriure aquesta història des de l'esperança. Des de l'esperança i no des de la por, ni des de la resignació, que són alternatives que també es presenten a les eleccions. Dir-ho ben clarament, que el 21 de desembre el tripartit del 155 ha de sortir derrotat de les urnes, que el Partit Popular i el senyor Rajoy han de perdre les eleccions i que les seves polítiques autoritàries i democraticides siguin anul·lades pels vots dels catalans i que Europa, finalment, que ha donat aquest suport acrític, a vegades immoral, a la carta blanca que li ha donat el senyor Rajoy perquè li resolgui el que per ells és un problema i li han deixat fer de tot, doncs que vegi que se li ha acabat el crèdit al senyor Rajoy el dia 21 i que l'ha de tornar aquest crèdit i que ja n'hi ha prou de permetre-li tot i que si el dia 21 i Europa vol continuar sent davant del món i vol donar lliçons, per exemple, a la Xina o a Turquia o a països de Sud-amèrica, allà on es violen els drets i vol donar lliçons amb autoritat moral, el primer que ha de fer és no permetre que a casa seva es violin drets civils, com s'està violant a Catalunya. De manera que, si surt derrotat el 155 i el senyor Rajoy, el que demanarem i exigirem amb una autoritat moral i una legitimitat encara superiors és que això tingui conseqüències. Que això tingui conseqüències, perquè és el que passa en democràcia. Perquè nosaltres els demostrarem el dia 21 que a més repressió i a més intolerància nosaltres hi posem més democràcia i més actitud pacífica, perquè a més hem vist que els exaspera molt això, que no acaben de fer-nos caure en la provocació de la violència, i mira que ho intenten. I nosaltres, doncs mira, dues cullerades de pau, i dues cullerades de paciència, i dues cullerades de pacifisme, perquè això ens fa enormement forts. Li hem de dir, per tant, en aquestes eleccions, li hem de dir a l'Estat, i li hem de dir també a Europa, i li hem de dir en el tripartit del 155, que, senyores i senyors, a Catalunya la democràcia no es toca. A Catalunya la democràcia no es retalla. A Catalunya la democràcia no s'empresona, no s'envia a l'exili i no se la pica amb porres de la policia. No! A Catalunya mai més! Li hem de dir també, i li hem de recordar a l'estat espanyol, a Europa, al tripartit del 155, que el dia 1 d'octubre i el dia 3, perquè el dia 3 és molt important també, els catalans vam demostrar al món que tenim capacitat i voluntat d'esdevenir un estat independent. I el dia 21 ho hem de ratificar. Perquè el mandat de l'1 d'octubre és vigent. Perquè la legitimitat del 27 de setembre del 15 és intacta. I perquè ens toca a nosaltres col·lectivament, en tants i tants ciutadans que no dubten a mobilitzar-se i no dubtaran a venir a Brussel·les el dia 7, i a fer també milers de quilòmetres d'anar i de tornar per defensar aquests mateixos drets, no dubtem de la nostra legitimitat i del nostre dret a fer el correcte. No hi ha cap crim a defensar el que la gent vota. Si surt derrotat el 155, si el senyor Rajoy surt derrotat, si el tripartit del 155 perd aquestes eleccions, aquella nit es comprometen a derogar el 155, sí o no? Perquè això vol dir respectar la voluntat del poble de Catalunya. Perquè el 155 no s'aplica a tot Espanya. S'aplica només a Catalunya. I per tant, si s'aplica a Catalunya, els catalans tenim el dret
a validar-lo o no. I els hem de demanar també que acceptar els resultats de les urnes vol dir que si nosaltres guanyem les eleccions i si hi ha una majoria parlamentària de majoria sobiranista al Parlament de Catalunya que vol investir l'actual president de la Generalitat i l'actual govern, acceptarà el resultat de la voluntat dels catalans o permetrà que allò que ens ha portat a ser diputats i diputades, allò que ens pot portar a presidir el govern, sigui el mateix que ens porti a la presó? Acceptarà això, sí o no? Perquè va d'això.